nou candidat pel Partit Popular a l'alcaldia de Vila-real. Què se t'ha passat pel cap quan has dipositat fa no res el teu vot? Bueno, jo crec que la importància que té el dia d'avui i també les responsabilitats que tenim tots com a ciutadans, com a veïns de Vila-real, de triar el que volem per al futur, no? I pues, jo crec que és un moment de força important en el que la gent pues, decidís el que vol que siga la Vila-real dels pròxims anys i per tant pues, un moment també evidentment emocionant quan encapçales aquesta candidatura i optes a algo que Manolo, que d'això sap molt i ha viscut aquesta experiència, crec que n'hi ha poques coses que te poden fer sentir més orgullós que ser alcalde d'esta ciutat. Això anava a preguntar-te, que has vingut molt ben acompanyat. M'imagino que aquest recolzament és important per a tu. Molt important, no? Jo crec que Manolo és un referent no només per a la gent del Partit Popular, sinó per a tots els veïns i veïnes de Vila-real. Jo crec que no n'hi ha ningú en este poble que no parle bé de Manolo Vilanova i de la seva etapa com a alcalde de la ciutat, i per a mi és molt important tindre el recolzament que l'he tingut des del primer moment i també avui en este dia important per a la nostra ciutat. Un missatge a veïns i veïnes de Vila-real que encara queda fins a les 8 de la vesprada poden vindre a votar. Bueno, jo els animo a que participen, no? És cert que el dia no ens acompanya massa, que la pluja ha fet acte de presència a primera hora, però tot i això crec que és important que isquem al carrer, que exercim el nostre dret al vot. Crec que la jornada està transcorrint amb normalitat, així hem vist el col·legi electoral en el que vote jo moltíssima gent en aquest moment, i això anima que la gent a que participe i a que decidisca com vol que siga el futur de la nostra ciutat. Moltes gràcies i molta sort. Moltes gràcies.